La piscina de Can Llong serà l'escenari el proper dissabte a la una del migdia del partit entre el Club Natació Sabadell i el CIS Roma, corresponent a l'anada de quarts de final de la Champions. Les sabadellenques van superar la fase anterior com a segones de grup i s'enfrontaran a l'equip italià, que va quedar primer del seu grup per davant del vigent bicampió d'Europa, l'Olympiacos. La CIS Roma és un equip bastant fort, venen de jugar la segona fase contra l'Olympiacos, l'actual campió de la Champions l'any passat, i bueno, van empatar. Sabem que és un equip que és molt guerrer, que anirà fins l'últim segon a tope, no deixarà que passi per davant ningú. Sí que hem de sortir molt concentrades des del primer minut fins l'últim, i el que hem estat entrenant fins ara, pues, deixar-ho a l'aigua. La segona fase crec que no vam donar el nostre millor nivell, crec que podíem donar molt més, però bueno, jo crec que també això ens dona un marge per poder demostrar-ho ara en les fases que en queden, en el partit de quarts d'aquest dissabte i en el de dintre de dues setmanes, i després ja concentrades per l'objectiu que és el de classificar-nos per la Final Four. Totes tenim moltes ganes d'aconseguir aquest objectiu, que és la classificació, i ja després ja es pensarà més enllà, no? Però primer és la classificació, és guanyar els dos partits que tenim per davant. Tenim moltes ganes totes, hem treballat al 100% des del primer dia. No serà gens fàcil, totes ho sabem, però bueno, això no vol dir que sortim al 1000% i ho deixarem tot a l'aigua. El partit de tornada es disputarà el 26 de febrer a Roma, pel que és molt important treure un bon resultat aquest dissabte. Arribem amb moltes ganes, sobretot, amb moltes ganes de guanyar, de demostrar tot el que tenim dintre per donar-ho al joc d'aquest dissabte. Totes les jugadores volem guanyar aquest partit per anar a Roma, pues ja assegurant una mica, no? Que no està tot fet igualment, però i amb moltes ganes de guanyar aquest partit i continuar pas a pas. Venim d'una derrota, però ara guanyarem, donarem el 100% i això no s'acaba aquí. Els precedents són favorables pel Club Natació Sabadell, que ja va guanyar el CIS Roma a Can Llong el desembre del 2020 i també el partit pel tercer lloc de l'Eurocup disputat a Barcelona el 2021.